Cròtec d'Òtretam a Nuxe, presó minera. Segona part. Una història d'Slegna Soroxalp. Capítol 5. Aquell dia, en iniciar el torn, Cròtec va ser informat que s'esperava l'arribada de l'aerocomplex Tura 006. Una supernau de la qual no se'n revelava la missió, però que s'aturava a Nuxe per recollir els malalts de la designada per l'equip mèdic del centre com a letàrgia atípica. Cròtec i el seu equip serien els encarregats de garantir-ne la seguretat i mantenir allunyats de la plataforma aeroespacial tant curiosos al servei de la planta com reclosos temeraris que pretenguessin abordar-la per abandonar el planeta. De tant en tant, encara que resultés increïble, sorgia algun trastornat que en obrir-se les portes del túnel d'accés es llançava a la missió suïcida d'assolir l'exterior, aconseguir infiltrar-se en una nau i abandonar el captiveri. Mai no se'n sortien. De fet, ningú no havia arribat a traspassar la segona porta del túnel, la que donava a l'exterior. Ell va entomar l'ordre com un advertiment. El seu expedient constava en les ocasions en què s'havia evadit de diverses reclusions i, malgrat la posició a la que havia accedit, no deixava de ser un presoner amb privilegis. Volia fugir de Nuxe, per descomptat, però no estava disposat a morir en l'intent. No havia arribat tan lluny com per arriscar-se a perdre-ho tot en sucumbir anihilat per les armes dels seus propis companys o volatilitzat sota els terribles fusells sònics dels custodis de Tura 006, dels que li havien parlat notícies impactants. Tampoc no volia que, en cometre una imprudència, el tornessin a una de les plantes d'extracció més infestes del planeta, el privessin dels complements biofòrmics i oblidessin el seu nom. A més, tenia un objectiu vers Titsei i no volia arriscar la possibilitat de sortir en les millors condicions per dur-lo a terme. Immers en aquells pensaments, per l'intercomunicador li va arribar la veu potent i fonda del director de seguretat de la planta. Ell va fer atenció. Cròtec, hem rebut un missatge de Tura 006. Es preparen per orbitar el planeta i tenen previst arribar demà a trenc d'alba. L'aerocomplex es mantindrà suspès sobre la pista, a uns 40 peus del terra. Es pujaran malalts i efectes a través de les 3 plataformes inferiors de càrrega de què disposa la nau, operades pels seus tripulants, sense ajuda externa. Tu i els teus homes formareu un mur al voltant de l'àrea d'intercanvi. No cal que et repeteixi que ningú, absolutament ningú de Nuxe, ha de traspassar aquesta línia de protecció. Ja saps quines serien les conseqüències. Bé, només jo puc accedir-hi i, en tot cas, rebràs ordres directes de mi, si hi ha cap canvi. Aquell comentari no va produir efecte en Cròtec. Es va limitar a confirmar l'entesa de les indicacions. N'havien parlat força d'aquella visita, amb els seus superiors directes, i tenia clar el que havia de fer i com dirigir el seu destacament que, d'altra banda, l'obeïa sense preguntes. Amb tot, la possibilitat de contemplar Tura 006 li resultava excitant. Hi havia una part d'aquella nau en la construcció de la qual ell havia intervingut. Es remuntava més de 20 cicles enrere, essent jove ell i treballant a la planta industrial on el seu pare exercia de director del programa de motors. El record del seu pare el neguitejava. El tornava a casa. Òtretam no era un món fàcil, sobretot per als més joves. Malgrat la riquesa del planeta, la societat otretana exigia a infants i adolescents un esforç majúscul
per guanyar-se un lloc entre els adults. D'entrada, els pares, o millor dit, les mares, infantaven la nissaga, però no criaven els fills, perquè les dones del seu planeta eren una part molt important de la societat i tenien funcions pròpies i grans responsabilitats. Els nadons s'integraven en establiments públics on gaudien de tot allò imaginable que poguessin necessitar. Tot tret el caliu d'una llar. Com de gran havia sabut que era normal en altres planetes i com els mateixos Oftis li havien relatat, en parlar-li dels nuclis familiars on les mares s'ocupaven dels fills com d'un tresor. Ell sempre havia estat fort i resistent a les inclemències del creixement, però havia compartit habitacle i ensenyament amb alguns infants, primer, i adolescents després, incapaços de suportar la rigorosa disciplina a la que estaven sotmesos. D'una banda, per preparar-los per ocupar un bon lloc entre els seus. De l'altra, per endurir-los per fer front als reptes d'una comunitat rigorosa i exigent com l'Otratana. En aquell criador, durant el període de desenvolupament d'un infant, van començar els seus problemes de disciplina. No per rebequeria, no era aquest el cas, ho tenia ben present. En aquell indret implacable es va alimentar aquell sentiment d'injustícia que castigava els més dèbils com si fossin culpables de la seva naturalesa. Havia après moltes coses quan era allà. Ara, tot plegat li semblava un somni. D'altra banda, ell no s'havia entès mai amb els seus pares. Era el més petit d'edat d'entre 8 germans i quan va néixer no va rebre cap mena d'atenció dels seus progenitors. La seguretat de la descendència estava assegurada i Cròtec senzillament va ser un fill més. Sense un interès especial per la seva formació, el van enfocar cap a l'enginyeria espacial com a tècnic de muntatge, un camp en el que ja treballaven alguns dels germans i, sobretot, el seu pare, que era director d'un departament essencial en aquella important indústria. Era un desenvolupador de projectes molt apreciat per la seva tasca investigadora. Recordava, però, que el primer intent de formació s'adreçava al camp de servei a l'administració de la ciutat, un àmbit on la seva mare sobresortia per la seva capacitat organitzativa i visionària. La seva manca de facultat per convertir-se en un funcionari exemplar va ser el que el va derivar cap a la indústria. En tot cas, ningú no li va preguntar què volia ser, què li agradava. Tampoc no ho hauria sabut del cert, llavors. La inclinació li va arribar, uns cicles més tard, quan va començar a tenir els primers problemes d'adaptació i comportament. Va ser en passar un temps en una estació de rectificació de conducta, en una colònia agrícola. I va arribar després d'enfrontar-se a un superior en un taller d'aprenentatge. L'assentament agrícola estava ubicat en una de les illes menors, a prop del cordó volcànic. Era un indret càlid, amb arbres fruiters arreu i grans conreus. Allà, tota la jornada estava a l'aire lliure. Podria dir que, malgrat l'internament, en aquell indret va arribar a ser feliç. Si més no, durant un temps. Les imatges són clares en la seva memòria. Un canvi en la direcció de la colònia va impulsar unes normes de disciplina extremes i fins i tot agressives. Hi havia un grup de joves que, més per culpa de la seva naturalesa física que no pel seu comportament, havien anat a parar allà perquè no se'ls havia considerat aptes per a res més. Crotes els veu com si els tingués al davant. D'uns 7 peus d'alçada, de pell rogenca diluïda, cossos escanyolits i més aviat fràgils. Aquells nois van patir sota la fèrria disciplina del director. 2 van desaparèixer, sucumbint a una mort prematura. Els altres suportaven amb dificultat les tasques assignades, massa feixugues per a ells. Va ser la primera vegada que va pagar un superior, aquell cop per defensar un dels companys.
Allò el va conduir a la primera presó, una institució per a adolescents inadaptats en la qual era el més jove, però ja era el més corpulent. Després, l'alternança entre ocupacions en tallers de construcció espacial i centres d'internament es va convertir en una constant. Els tractaments rectificadors del comportament no funcionaven en ell i tot plegat va desembocar en l'atac a un superior amb una eina del taller. L'home apallissava un company, un nouvingut del planeta Exterfens, veí d'Otretam, que just començava a conèixer totes les normes del centre. Krotag ja era un adult jove i corpulent que sobresortia per damunt els seus congèneres. El cop que va etzibar l'encarregat li va esbarlar el cap. La sang rejava d'ojo i una orella li penjava oscil·lant. La conseqüència va ser la primera reclusió en una institució per a criminals. Després d'un tractament rectificador, el van traslladar a un camp de treball vigilat. Allà va matar un dels internats, un otretà esbojarrat i buscabrega que se les tenia amb tothom, fins que es va ficar amb ell. Com a conseqüència d'aquell acte, va anar a parar a la primera mina, molt a prop del cordó de foc, barrejat amb individus d'Exterfens Interval, dos dels planetes habitats del sistema. En aquell cau va descobrir que no importaven els que hi treballaven perquè la majoria eren subjectes declarats perillosos per a la societat. Però el seu fat el perseguia, n'estava segur. En pretendre aturar una baralla que va implicar una dotzena de condemnats, va tenir la mala sort de colpejar un dels vigilants, que va morir més tard. Ningú no va considerar el motiu de la seva participació i va ser traslladat a Cambior. Cambior. Aquell nom el pertorba. Les mines eren extremadament dures. Treballava sol en un forat que anava aprofundint a mesura que n'estreia el mineral. En aquella cofurna, els vigilants, otretans tan condemnats com els reclosos, es divertien torturant reus i provocant bregues. El que fos per no avorrir-se. La seva intervenció, amb 5 ferits i un guàrdia mort, va provocar que l'internessin en una institució hospitalària i li apliquessin un tractament químic reductor dels instints per apaivagar el caràcter explosiu que demostrava des que era un adolescent. El tancament de la mina on es podria va propiciar que l'enviessin a Nuxa. La qüestió, però, era que el tractament que li havien aplicat, si bé d'una part semblava apaivagar les seves rauxes de fúria, va portar altres conseqüències imprevistes. D'una banda, Krotag no va tornar a dormir, ni havent-li administrat medicaments ni per cap altre procediment. De l'altra, i ho van esbrinar més tard, es va tornar immune als inhibidors sensorials, una de les bases del seu tractament sintètic. En aquelles condicions va arribar a Nuxa. Encara estava embadalit en un passat que semblava tan llunyà com l'anella més apartada de Galacto quan va sentir 2 dels seus homes que parlaven de Tura 006. Es va girar i els va veure exaltats, somrients i engrescats en la visió d'aquell enginy. Un d'ells era Ètram. Estava convençut que el jove hauria somniat més d'un cop en viatjar en una nau com aquella. Viatges intergalàctics i missions interessants era l'aspiració del sentinella. Ell també estava delerós de contemplar Tura 006, però altres coses li bullien al cap de feia algunes jornades. Malgrat el neguit d'admirar de prop la superestructura, no havia deixat de pensar en cap moment en aquella malaltia de la que alguns en parlaven i que s'estenia lenta però imparable, sobretot entre els terranis. El desconeixement de les causes, la forma com es transmetia, el tractament i les cares de preocupació dels responsables del servei mèdic sí que l'havien impressionat. I, per acabar de mostrar la importància d'aquella afecció, Tura 006
aterrava a Nuxe per recollir els letàrgics. Ell comprenia el poder de la força, la importància de les ferides, com les que havia rebut i que l'havien convertit en un tecnoform de primer ordre. Coneixia els perills de la lluita i de la supervivència, però no en tenia aquella afectació. Allò era un enemic invisible, davant del qual no sabia com defensar-se. Esperava amb ànsia veure un d'aquells afectats tremolosos que mantenien els ulls oberts. Heu escoltat el capítol 5è de la segona part de Nuxe, presó minera, protagonitzada per Krotek Dotretam, un relat d'Slēgna Soroksal.